ens vam assabentar que el Parc de la Recerca Biomèdica donava l'oportunitat a les escoles a visitar-los, i en aquest cas als nens petits que no acostumen a tenir ocasió per fer-ho, i ens va semblar una proposta interessantíssima. Entrevista a un científico es una actividad de divulgación muy interesante, de divulgación científica, y la divulgación es esencial para concienciar a la sociedad. Y la mejor manera de concienciar a la sociedad de que la investigación es importante es empezar con los más pequeñitos. Hem visitat un científic que ens ha explicat les cèl·lules del cervell, que tenim moltes, es parlen entre elles, i el científic ens ha ensenyat vídeos de com es parlen entre elles. Nosaltres preteníem fer una entrevista amb un científic. Llavors, quan vam saber que la seva especialitat era la neurociència, vaig pensar que era una miqueta difícil pels nens. Els hi vam comentar que treballava amb malalties del cervell, i és que les preguntes van sortir soles, o sigui, penso que van ser unes preguntes prou interessants. Per tant, això ens dona la pauta de que són temes que interessen molt als nens d'aquesta edat, encara que siguin petits. Hem vist un científic que ens ha donat moltes idees, i així ho podrem estudiar a la classe, i que ha sigut molt xulo veure com treballen i fent experiments. Permite trabajar en clase diferentes aspectos relacionados con la ciencia y con la redacción y la exposición en público de preguntas que siempre han sido muy interesantes. El que més m'ha agradat ha sigut que ha ficat el gel sec a dins de l'aigua i ha començat a sortir fum. L'ADN és el que pot explicar-nos el que fem nosaltres, que com un llibre on posi tota la informació que tenim nosaltres. Seria interessant aprendre tantes coses cada dia, descobrir tantes coses per ajudar els altres.